Senglan Bo Medical Tecnológico, Ltd és un fabricant professional d'EPI. Així és com fem la bata d'aïllament. Així fem la roba de protecció. Vestit d'aïllament d'alta qualitat produït per Senglan Bo. Còmode coll rodo i puntada ben ajustada. Punys elàstics d'alt ajust. Impermeable i transpirable, alta resistència a la ruptura. Dues cordes subjecten la roba. Roba de protecció d'alta qualitat produïda per Senglan Bo. S'adapta perfectament a la cara, segur i transpirable. Cremallera de protecció d'entrada més tira de goma, alta estanquitat i seguretat. Disseny còmode i fluix, apte per a diversos tipus de carrosseria. Punys i pantalons elàstics de disseny, còmodes i ajustats. Tots els productes han de ser inspeccionats abans del lliurament. Garantir la qualitat dels productes. Benvingut a contactar amb Senglan Bo Medical Tecnológico, Ltd.